havia una vegada una rateta que granava l'escaleta. Un bon dia va trobar un dineret. Ui, quina sort! No era una rateta gaire presumida. No li preocupava anar ben vestida. Podria comprar mermelada o un confit, però potser no en trauria partit. Podria comprar un petit, però el que tenia ja anava molt fi. Ja ho tinc! Me'n compraré un llibre que m'encanta llegir. I si no sona, camina que caminarà, va trobar una llibreria. Després de remenar i remenar, es va gastar la moneda en comptes i més contenta que un gínjol, la rateta va seure a llegir a la seva escaleta i es va acostar un gall. Quiquiriqui, ratata, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, que jo sóc tan bon padrí. Ai, no ho sé, senyor gall. A veure, quin és l'últim conte que t'has llegit? Quiquiriqui! Ai, que me sorda, senyor gall. A mi el que m'agrada és llegir i parlar. L'únic que llegeix són els llibres de la granja on hi surt jo. Has vist, ratata, que bonic que sóc. Saps que tu no te vull perquè tens massa orgull. Em passa, passa, que tu me n'obriria massa. Amb el cap de suro i les orelles llargues es va costar un asa. Ratata, ratata, tu que ets tan boniqueta, no te voldries casar amb mi, que sóc tan bon fadrí. Ai, no ho sé, senyor Asa, quin és l'últim conte que t'has llegit? Un llibre, jo l'únic que sé llegir són pàgines en blanc, no tenen lletres i així no tardo tant. Ai, mare meva, que n'ets d'asa. Au, passa, passa, que tu m'avorria massa. Jugant i afectuat s'acosta un ca. Ratata, ratata, tu que ets tan boniqueta, no voldries quedar amb mi, ja que sóc tan bon fadrí? Ai, no ho sé, senyor ca. A veure, quin és l'últim conte que t'has llegit? Jo només llegeixo el diari perquè el duc el meu home cada dematí. No llegeixes contes tradicionals de príncep sogri i paus? Au, passa, passa, que en tu no volies massa. Més tard, pel caminet, arriba tot rosadet el porcot. Ratata, ratata, tu que ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí. Ai, no ho sé, senyor porcot, quin és l'últim conte que t'has comprat? Pensant que podia menjar el plat, un llibre de receptes m'he comprat. Senyor porc, però només llegeixes coses per omplir. Au, passa, passa, que en tu m'avorria massa. Pel camí s'acosta un gat. Ratata, ratata, tu que ets tan boniqueta, no te voldries quedar amb mi, que són bon fadrí. Ai, no ho sé, senyor moix, quin és l'últim conte que t'has llegit? Jo no tinc mai ganes de llegir, perquè cas de nit i de dia estic en el llit. Quin moix més ensopit! Au, passa, passa, que en tu m'avorria massa. Al cap d'una estona es va acostar un ratolí, distret amb un llibre molt gran. Semblava que no veia la rateta. Era un ratolí que no parava de llegir. La rateta va quedar enamorada i va baixar corrents l'escaleta. Senyor ratolí, senyor ratolí! Perdoni, senyora rateta, com que vaig llegint aquest llibre tan gran, camino sense mirar al davant. Ai, que n'has deixerit aquest ratolí. Aquest sí que el vull de fadrí. I així va ser com aquella ratata. I aquell ratolí es van casar i van muntar una biblioteca perquè tots els animals del poble poguessin anar a llegir.